agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Des de Magazín a Telesafor, quan arriba aquest moment, el saludem des de l'església de Sant Roc, en la localitat de Gandia. És la seu canònica de la Germandat del Sant Sepulcre. De segur que sona, perquè des d'allí es van oferir un directe en un moment molt especial per a la Germandat. Darrere meu veuen una de les dues imatges d'aquesta Germandat, com és la Verge de l'Esperança en la Resurrecció. Estem en la capella de la Germandat del Sant Sepulcre, però amb el permís de la Verge anem a parlar amb l'altra imatge que també representa aquesta Germandat, com és la del Sant Sepulcre. Hi ha novetats, anem a parlar un poc del futur i ho fem amb el germà major de la Germandat del Sant Sepulcre, Ernest Messalles. Ernest, molt bona vesprada. Bona vesprada, gràcies per vindre. Un plaer que es tornem a obrir les portes d'aquest especial espai per a vosaltres i estem a peus de la imatge del Sant Sepulcre, que hi ha novetats. Bueno, estem ací, no? És la capella on estan descansant les dues imatges tot l'any, no? Sí, es coneixia abans com la capella de la Comunió i és ara avui en dia l'església, la capella de l'església de Sant Roc, la capella del Sant Sepulcre. Per què estem ací, deia jo, que hi ha novetats? Perquè estan relacionades un treball que heu fet pensant en mantindre, perquè continuï la imatge en bon estat quan arribi un moment de treballar, ser fidels a la imatge. Comenta'ns un poc, perquè estem parlant d'impressió en 3D. Estem parlant d'escanejat en 3D de la imatge. El Sant Sepulcre, i una de les coses característiques d'aquesta germandat, es funda en 1873 i no és la primera imatge de la germandat. Cal dir que la germandat tenia dues imatges abans, que en l'any 1936 les varen cremar a la plaça del Beato i la germandat les va perdre. Llavors es va demanar una altra imatge a don Antonio San Juan Villava i en 1951 van beneir aquesta imatge que tenim darrere. Aleshores, això marca un poc el caràcter de la germandat i nosaltres des de la Junta Directiva, en col·laboració amb l'Ajuntament de Gandia, hem encetat això que és per tal de conservar aquesta obra que és una de les més importants des de la Setmana Santa valenciana i, per què no, espanyola. És escaneig, des de, és per això, per si hi hagués algun problema, tindre una imatge fidel de la imatge de Villalba. Sí, clar, és adaptar-nos a les noves tecnologies, encara que siguem de la Setmana Santa i formem part de la tradició d'esport, d'alguna manera el que estem fent és aplicar noves tecnologies per tal de mantindre el nostre patrimoni. És a dir, el sepulcre fa 5 anys ara i ja muscles, passa qualsevol cosa, cau, n'hi ha algun problema. D'aquesta manera, amb l'ajuda de les noves tecnologies i tinguent aquests escanets en 3D, en llum estructurada, el que podem fer és fer una rèplica que pràcticament seria el 99% fidedigna a el que esteu veient ara mateixa. I com ho heu fet, on heu acudit per a fer aquest treball? Ens hem ficat en contacte amb José Sánchez, l'artista faller, perquè nosaltres desconeixíem el tema per complet i tal, i ell ens ha portat a un home que li diuen Paco Belmar, que és de Carcaixent i tal, té una empresa que es diu en 3D, i és un escultor en 3D i tal, i es dedica a tot això. Té un escàner portàtil, ell ha vingut així, i van fer en silenci, no podia haver presència de mòbils tan siquiera, no han pogut tindre una constància que això s'agrada, però tenim les imatges que us hem passat, que teniu per veure-les, que es pot veure, que per a mi, que soc del Sepulcre, em sembla espectacular, causen un poc impressió,
I bueno, hem acudit a ell i també volia dir-te una altra cosa. Nosaltres hem fet per tal de conservar, evidentment, això és el 90% del projecte, és conservar aquesta meravella. Però també hi ha un 10% ahí que és difondre d'alguna manera el Crist jacent, que és el gran desconegut, perquè pensa que quan processona ell encara puja més. Aleshores, el Crist es veu molt, molt, molt alt. D'aquesta manera, podem fer rèpliques, per exemple, de cara al 150 aniversari de la Germandat, pues podem fer una rèplica xicoteta i a tots els participants pues donar-li-la. Entonces, donarem a conèixer i difondrem d'alguna manera el que és el nostre Cristo. Acostar-lo, no? La imatge, acostar-la als devots i aquella, no només devots, també gent apassionada per imagineria i per l'art, no? És acostar-lo. Clar, nosaltres hem tingut visites a la Germandat, per exemple, la Germandat dels Gitanos, quan van vindre, pues, va vindre part de la directiva i bueno, van voler el sepulcre i ja saps com són els sevillans, no? Dient, hombre, esto, no la jugamos con quien sea, es todo lo más bonito de España, no la jugamos. Entonces, d'alguna manera, pues, també podem donar-los una rèplica quan vinguin i dir, bueno, pues, emporten una xicoteta rèplica del nostre sepulcre i ens donarà pues, per a moltíssimes coses més. Ja vos dic, el primer és mantindre-ho, conservar-ho, perquè pot tindre, per exemple, imagina que plou i ara que va a muscles, què fem? No? Pues, sempre estem en l'aire al cor a veure què passarà, evidentment té un toldo que es pot protegir, etcètera, etcètera. Però és una manera de conservar, però també volen gastar-ho per a difondre-ho en un futur. I a més, pel que dius, no? de disfrutar d'aquesta imatge que la tenim allà dalt, que vam poder disfrutar perquè es van permetre, quan vam fer aquest directe a si mateixa en Telesafor del moment de la custòdia, es van permetre col·locar una càmera a l'interior del sepulcre en aquesta perspectiva, disfrutar de la realitat, no? que dona aquesta imatge. Clar, és que vosaltres vau vindre el dia gran d'ell, vau vindre un divendres sant. El divendres sant, gràcies a l'estructura nova que té el sepulcre baix, es pot baixar quasi a l'altura dels peus, no? dels turmells. Clar, el problema és que a aquesta altura no pot processionar, evidentment. No? Entonces, el qui vol voler té que vindre a l'església un divendres sant i estarà baixet altra volta. Però sí que és veritat que és el que ens diu la gent, és que això és un tronoanda, en la part de baix tenim imatges de la passió, saps? Vull dir-te, en veritat és una obra que el que és l'anda en si ja és una obra d'art. A més, estan els àngels, que són els grans desconeguts d'aquesta imatge, que tenen un simbolisme que estan pujant-lo al cel, no? és l'ascensió. T'ho vinc a dir perquè al final el Cristo, pareix que parlem del fèretre, pareix de parlem molt, molt, molt del contingut, i no del continent, el que té dins, que és l'important per a un catòlic, que és el Cristo, és el gran desconegut. D'aquesta manera ens permetrà difondre-lo i que arribi a un muntó de gent. Sí, segur que ho agraeix molta gent. Estem parlant de l'actualitat, del que és, però coneixent la Germandat i sobretot coneixent a tu com a germà major, suposem que moltes coses entre mans. Jo no sé si d'aquestes coses podem avançar, encara que siga a trets generals, algunes qüestions, perquè sempre esteu obrint nous fronts per a millorar el que és la celebració de la Setmana Santa o activitats que eixen directament des de la Germandat del Sant Sepulcre, que per cert, 150 aniversari, la Germandat, en el 2023, això és un moment molt esperat. Home, sí, sí. Bueno, en primer lloc, sí, estem fent cosetes, estem fent moltes coses. Jo m'afarta de dir-ho, em sembla que l'any 2022 va ser clau dins del món de la Setmana Santa, de totes les festes i de recuperar un poc aquesta tan ansiada normalitat. No? Entonces, nosaltres volem donar-li als nostres cofrades, Setmana Santa és tot l'any, nosaltres ara la directiva del Sant Sepulcre està treballant per aquesta Setmana Santa de 2022. T'ho dic perquè van haver moltes novetats, tant processonals com a nivell propi intern de la Germandat. Estic per dir-te que va canviar un poc la indossigràcia de la Germandat per a un futur. Sí, perquè estem pensant... Una va junt després del 2022? Jo penso que com a germà major sí, d'alguna manera sí. Evidentment el sepulcre és el sepulcre i no volem canviar-lo tampoc, però per exemple anem a crear la figura d'un penitent dins de la germandat, una figura que ens han demandat. Nosaltres l'hem fet a nostre, hasta aquí pugui llegir, vull dir, l'hem fet a nostre de la nostra manera, no serà un penitent a l'ús, però sí que dins del nostre context del sepulcre i la Verge de l'Esperança anem a fer, per exemple, la figura d'un penitent, que jo quan vos puga parlar més cosetes, és més, jo em comprometo així a dir, bueno, vingau i vos ho ensenye en primera persona. I això una. Personalment, evidentment, n'hi haurà també una xicoteta revolució, perquè pensem que és el moment de donar esperança i de traure la Verge al carrer, de traure el sepulcre i processionar com a nosaltres agrada i sentir un poc de Setmana Santa. Perquè, com bé dius tu, en 2023 és el 150 aniversari, però sense 2022 no hi haurà 2023.
Entonces, és clau el 2022 tornar a moure la maquinària, tornar a enganxar a la gent i tornar a intentar, d'alguna manera, fer Setmana Santa en lletres majúscules. Clar, amb el fet del ritme de les vacunacions, tot apunta que el 2023, de fet, nosaltres com estem en interior, estem avançats en el procés de vacunació, estem mantenint una mínima distància, però ens permetim destapar-nos la mascareta, llevar-nos la mascareta, però es confia que este 2022 ja puga, no sé si seria massa atrevit dir normalitat, però sí que s'acosta més a una celebració al que estem acostumats. Això jo crec que està ja assumint. Clar, des del punt de vista de la directiva, nosaltres tenim que preparar ja per al 2022. El que no podem fer és arribar a Setmana Santa. Per exemple, el sepulcre és portat per 82 portadors. 82 portadors és una distància, evidentment, ni mínima, ni no complir la distància mínima. No? Entonces, anem a veure què fem, anem a parlar amb les autoritats sanitàries, evidentment, però si la germandat ha de ficar, no sé, proves d'antígens, de que veure PCRs, no sé de quina manera, però volem fer-ho de la manera que ens diguin les autoritats, evidentment, però n'hi ha que treballar-ho. No podem arribar allí i dir, bueno, i ara com ho fem? Una setmana abans. Però si, no sé si en cartilla de vacunació, ja et dic, estem parlant-ho en les directives, etcètera, etcètera, però ja estem preparant la Setmana Santa 2022. El dic més, estem preparant el 150 aniversari que serà en 2023. Ja tenim moltes coses tancades pel 2023. Jo no sé perquè abans comentàvem, no sé si ese futur immediat és 2022-2023, què té a veure la banda de la Guàrdia Civil de Valdemoro? Sí, bueno, pues és un xicotet, és una xica... anem a veure, la Guàrdia Civil és germà major honorari de la nostra germandat des de fa ja més de 25 anys. A més tenim una molt bona relació en la Guàrdia Civil, tant en el capità com en el teniente Mariano, com en la plana major, tenim molt bona relació. A més, són joves i ens entenem molt bé. Bueno, i dins del 150 aniversari, mira, una cosa que vaig adelantar-te, la germandat té idea de fer una processó extraordinària. Una cosa que a lo millor a Singandia, pues, no sé si és més igual, si és la primera volta o la segona, o la 20, més igual, però la idea és fer una cosa com traure les imatges com si fos una processó extraordinària de Divendres Sant, perquè hi seran les dues imatges, i fer una cosa xula. Clar, dins d'aquest acte, dins d'aquesta processó extraordinària que està fora de Setmana Santa, doncs nosaltres vam parlar amb la Guàrdia Civil perquè volem que participen i perquè, bueno, algo haremos, tal. Entonces, com ho hem fet? De quina manera ho hem fet? Pues, una de les coses tradicionals d'aquesta germandat és que, ara de les fetges no me'n recordo, però el Sant Sepulcre era, al seu principi, l'acompanyava la banda de tambors de la tercera companyia de València, de la Guàrdia Civil, fins que es va dissoldre. I aquesta estreta relació i aquest xicotet detall de la història de la germandat, però, bueno, estaria bé que vinguera la banda de tambors i cornetes, la banda de música, perdó, de la Guàrdia Civil de Valdemoro i tal. Bueno, això era prou difícil perquè han de vindre, són 75 components, és a dir, estem parlant de 3 autobusos, hem de donar allotjament, sopar i demés, bueno, però pensàvem, no, que era tancar el cercle, no? D'alguna manera, bueno, pues, ells, al principi la banda de tambors, ja t'he dit, de la tercera companyia de València, ens acompanyava. Per què no els convidem a que participen i tal? Recuperar aquesta tradició? Sí, bueno, nosaltres tenim... Era puntual, però... Clar, és que nosaltres tenim la nostra agrupació musical, que participarà de la processó, evidentment, perquè són germans de la germandat i seran darrere la Verge. Però en aquesta processó extraordinària, pues, si Déu vol i tot va normal, ja puc avançar que tancarà, pues, la banda de tambors de la Guàrdia Civil de Valdemoro. O sigui que nosaltres estem contentíssims. De totes maneres, és un dels assumptes del futur immediat que quan estigui ja més concretat i puguem donar més detalls, tu ja saps que ens pegues un toc, acudim i donem més detalls. Concert al Teatre Serrano? Sí, també, bueno, estàs molt ben informat. Sí, dins de això, anem a veure, el 150 aniversari nosaltres volem que siga tot l'any. També n'hi haurà conferències... Amaguem en fer dos tipus de conferències, ja vist, ja ara anem a fer una conferència d'un sentit més litúrgic, val, que donarà el nostre conciliari, i la gent que ell considera que l'ha de donar, però també volem fer conferències de Setmana Santa, anem a parlar de Setmana Santa, sense aquest component litúrgic, com funcionen les germandats? Perquè, clar, és que així és molt bonic, quan vau arribar a vosaltres el Divendres Sant, vau veure que estava tot preparat. Tot al puesto, ja. Has vist, eh? Però com podeu veure, no ix d'allí, o sigui, no està allí. Com es prepara això? Com viuen les germandats això? O sigui, i te dic més, això és Setmana Santa, però com arribem a aquesta Setmana Santa? Què passa durant tot l'any? Vingueu a veure un assaig de portadors o de les portadores? La nostra agrupació, com està tot l'any treballant musicalment? Perquè, clar, ells no arriben ni toquen el Divendres Sant. Ells porten assajant, pobres xiquets, encara n'hi han parat. Vull dir-te. Sí. Tot això t'ho vingueu perquè també n'hi haurà conferències, però
dins de tot això, doncs, evidentment, la nostra agrupació musical també té que tindre un paper fonamental dins del 150 aniversari. I la idea nostra, doncs, és que amb permís de l'Ajuntament, que ja dic, que està en l'all, perquè Miguel Àngel sempre agarra el telèfon, sempre contesta, sempre... I és més... Parlem de Miguel Àngel Picone, regidor delegat de la Setmana Santa. Sí, a més que a ell li agrada, vull dir, sí. Nosaltres li fiquem el caramet, oh, pues està bé, i ell té alguna idea, diu, pues aquesta idea està xula, tal, i algunes l'agarrem, algunes no. Però la idea també és fer un concert amb una banda, una agrupació musical, que és el nostre estil, de la Setmana Santa espanyola. Ens agradaria que fora top, si no pot ser de Sevilla, doncs, bueno, tenim diverses mirades. El que passa és que no tenim res tancat, no puc dir-te, tenim coses avançades, però no te puc dir més, i bueno, pronte sabreu cosetes. Parlem de seus concerts, de processó, de conferències, exposicions... Sí, bueno, tenim també parlat, prou avançat, fer una exposició en la sala de la Marquesa, que serà des de que s'acabi el dissabte de... Bueno, el diumenge de Resurrecció la inaugurarem, fins a la processó extraordinària, que ja avancem que serà dissabte 29 d'abril. En eixe trosset, pues, ens agradaria fer una exposició en la sala de la Marquesa. L'Ajuntament ens ha dit que sí. Bueno, ja sabeu que quan es posem a la sala de la Marquesa, nosaltres voleu agarrar-nos de la manera més seriosa possible, perquè volem que tinga un poquet de nivell i no volem que siga... En tot el respecte, no volem que sigui a portar quatre ninots, no, volem que sigui una cosa seriosa. I sí, la idea és fer una exposició en la sala de la Marquesa també. No, molt de treball per davant, perquè tot això hi ha que polir-ho, hi ha que treballar-ho, hi ha que donar-li forma i contingut. Bueno, en això estem. Ha de ser ben clar que la Setmana Santa treballa, la Germandat treballa tot l'any. Sí, clar, bueno, és que això és una cosa que el que està fora a mi de vegades molesta, en el sentit que es pensen que les coses... No ho dic per els meus germans, perquè a mi m'ho reconeixen i jo quan vaig, és més, m'animen i demés, però... N'hi ha molta gent que ve de fora, diu, bueno, un concert, bueno, és que ficar un concert i fer vindre una agrupació de Sevilla, que són 7 hores d'autobús, és que són 7 hores d'autobús, és que igual nosaltres no aniríem a 7 hores d'autobús, o aniríem una volta, però dos, vull dir, al final tot això es treballa i la gent, tenim dates, el tema de la Guàrdia Civil, el tenim tancat, la Guàrdia Civil, la banda de la Guàrdia Civil, des de fa anys va a un puesto en Setmana Santa, si fem una extraordinària que trem d'ahir, podíem tindre l'oportunitat de vindre, i ells quan venen, no cobre ni res, evidentment, la Guàrdia Civil, la banda no cobre, però tindràs que donar els allotjaments, si venen de Madrid i fas una prova a les 9, acaben a les 10, vull dir-te, tindràs que donar-los a sopar. Hi ha que cuidar bé el convidat. Home, donar-los a sopar, també des de l'Ajuntament, el propi Miguel Àngel també te diu, bueno, anem a ensenyar-los, per què no, anem a ensenyar-los el Palau Ducal, anem a... Quan van vindre els gitanos, per exemple, es vam ensenyar el Palau Ducal, es vam ensenyar aquesta església, vull dir-te, al final, fer les coses, pues fer-les... bé o malament, mira, venen aquí, paguen i me vull. No, nosaltres volem fer una coseta, ensenyar-los a la nostra Setmana Santa, que veguen, per exemple, el que te parlava abans, no? Va vindre la directiva de els gitanos va estar així, val? 4 o 5 persones, no va vindre tota la directiva, evidentment, però bueno, estem parlant d'una de les germandats més importants de Sevilla, entonces van vindre, ho van veure, ho van conèixer, a més d'això, pues, aprofitar un poquet de turisme, gràcies a la Setmana Santa, pues, que vinguen, que veguen, que coneguen, no? Per això te diria que ara estem tancant dates de 2023. I això que la gent es pensa, bueno, esto se ha ocorregut fer un concert, bueno, ahí darrere n'hi ha un muntó de feina. Ja porta més d'un any, dos anys treballant. Sí, i n'hi ha moltes més cosetes, però no te les vull avançar perquè no vull ser esclau de les meves paraules, evidentment, no? Però ja mos coneguem i ja saps que n'hi ha cosetes. Sí, ja mos coneguem, per això no insistís, perquè respecte en este cas, sé que el treball està ahí i sé, confiem, en que quan ja es puga contar, quan tingueu tots els detalls que estigui tancat, ens crideu i nosaltres així per a fer difusió a tota aquesta activitat, per a demostrar i posar encara més arguments que quan diem que la Setmana Santa és més que els 4 dies forts que diem de celebració, no? de commemoració de la Setmana Santa, és molt més que tot això i estem a punt de seguir comprovant-ho. Així és que, pues, a la vostra disposició, quan vulgueu, i a seguir treballant per la Setmana Santa. Per cert, has nomenat diverses vegades Sevilla i és que vosaltres sabeu molt bé on aneu, perquè Sevilla és el referent, no? Un dels principals referents de la Setmana Santa sí, en el nostre estat. I de fet, si vas a Sevilla, al llarg de l'any, en qualsevol moment, pots trobar-te una manifestació relacionada amb la Setmana Santa, algun acte relacionat, però al llarg de l'any. Sí, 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 és una cosa que a mi personalment, jo soc un forfó de la Setmana Santa, a mi m'agradaria que n'hi hagués concerts d'agrupacions musicals en ple estiu. Una cosa que allí moltes voltes van a les esglésies per assajar en públic, senzillament, perquè jo he anat moltes voltes i es conec, i és de veres que allí moltes voltes el nom de Sevilla, però
Perquè, en raó de ser. En raó de ser, en el sentit de que, anem a veure, tu tens que mirar-te en els millors. I, evidentment, jo, per exemple, si volguera fer un passo doble, o voldria, on aniria? O sigui, evidentment, jo aniria a València. O si volguera, jo què sé, si algun loco no sé, de Navarra fer a Falles, on aniria a veure les Falles? Jo aniria a València, no n'hi hauria discussió que d'anar allí, no? Però és un fado, t'aniries a Portugal. Un fado aniria a Portugal, evidentment, és que funciona així. Entonces, dins de la Setmana Santa, pues, avui per avui, ojo, n'hi ha altres setmanes santes, més un poc més com diria jo, més denses, més sèries, més recatades, més... com és la Zamorana, que també hem mirat, perquè la figura del penitent que t'ha dit, bueno, és de Zamora, i l'hem agarrat, l'hem acoplat, l'hem fet nostre, però nosaltres, evidentment, no som els inventors d'això. I llavors, quan tu no eres l'inventor i pues, tu has de veure el que funciona, intentar adaptar-ho a la teua pròpia germandat i a la seva pròpia idiosincràsia, que és la d'esta germandat, és a dir, i a partir d'ahí, pues, evidentment, amb Sevilla com a referent i Zamora i tal, pues, evidentment, clar, es mirem en els millors. Perfecte. Res més, allò com a germà major de la Germandat de Sant Sepulcre. De nou, moltes gràcies per obrir-nos les portes de la vostra seu canònica ací a l'església de Sant Roc, on teniu esta capella, on estan les vostres dues imatges. I agraïm tot aquest treball i en queden això, que el 2022 serà com un punt d'inflexió perquè fa la Germandat del Sant Sepulcre per anar avançant i millorant i continuar disfrutant i vivint la passió de la Setmana Santa, en aquest cas a través de la Germandat del Sant Sepulcre. Gràcies i fins la pròxima, que n'hi haurà una pròxima per anar avançant en informació. Sí, sí, serà pronta, no et preocupes. Moltes gràcies a vosaltres i veniu a la vostra casa. Perfecte, gràcies. Posem nosaltres el punt final des d'ací, des d'esta mateixa capella, on veiem esta la imatge del Sant Sepulcre, que té aquestes novetats que hem dit pel que fa al seu manteniment, per a que el futur estiga assegurat, no? Un futur fidel al que és esta obra de Villalba. I també on es troba la imatge de la Verge de l'Esperança en la Resurrecció. És la capella de la Germandat del Sant Sepulcre en esta seu canònica, la seua seu canònica, l'Església de Sant Roc. Nosaltres posem el punt i final. Ja sabem que poden acompanyar-nos també a través de la web telesafor.com. Ahí tenen tots els programes que anem emitint, per si volen recuperar algun d'ells. I si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, ací, en Telesafor. Naturae, nuevo centro de jardinería y exteriorismo en Gandía. Estamos detrás de la Vital, junto a Transbosca. Búscanos en Google. Visita nuestra sección de plantas de interior y exterior. Decoración y muebles. Abonos fitosanitarios. Herramientas y riego. Mantenimiento de jardines y poda. Could you come closer to me? I just can't resist you. I'm giving up. I'm giving up. Hola, avui des de Naturae anem a parlar-vos del món de l'hort urbà. Anem a ensenyar-vos un poquet com plantar en casa en un xicotet recinte, tant com els que tenim preparats com els que podem fer en fusta i també realment podem plantar en qualsevol altre tipus de recipient, tant en jardineres com en caixons, en tot el que tinga per almenys 25-30 centímetres de fondària. Val? Nosaltres anem a gastar un substrat ecològic que ja va abonaet per a que les nostres verduretes creixin amb energia, val? Entonces, anem a posar una part important de substrat que ja va preparat, val? Després, important, encara que estos ja porten una part de humus, és important afegir-li una miqueta més, val? Esta terra és ecològica, 100%, té perlita, com vegueu en les imatges, aquests materials el que fan és que airegen, al mateix temps que airegen la terra, retenen la humitat, entonces facilita que les nostres plantes creixin amb èxit. Val? Ompliríem bé la nostra jardinera, el nostre hort urbà, el que tinguem, el recipient que tinguem, és important sempre en la verdura
posar-la a l'exterior. Això sempre té que pegar-li el solet i regar en moderació. N'hi ha que regar bé, però en moderació, no fa falta tampoc regar en excés, perquè si no mos ixen les plaguetes que sempre després mos fastidien un poquet. En altres programes hem parlat també de l'humus, el humus de llombrígol. En altres programetes sabeu que ja ho hem parlat i és molt important perquè té molt de nutrient i va genial. Val? En aquest cas plantaríem fins a omplir el recipient. Val? Quan ja ho tinguem fins a dalt pràcticament, deixarem un parell de dits per a poder-ho regar bé. Val? I després plantarem. En aquest cas hem triat unes tomaqueretes. Val? És important tapar el cepelló fins a l'altura de la mateixa maceta. Farem un huequet i taparem amb cuidado, apretem una miqueta per a que no queden bolses d'aire i també plantarem una pebrera. Jo crec que en aquestes tres ja podien tindre una representació de lo que més gastem a casa. Afegiríem també després, en aquest cas, un poc d'abono orgànic per a les tomaqueres, que així en Naturae podreu trobar una àmplia gamma de productes ecològics per a tot tipus de verdureta, inclús aromàtiques, que ja parlarem en un altre moment. Vale? Tirarem un poquet per dalt. Això no n'hi aporta el ser orgànic, ni crema la planta, ni fa mal a les nostres verdures. Al revés, el que farà, sobretot quan és específic per a tomàquets, en aquest cas, és que es donarà sabor i es donarà també el que és l'aroma, no?, de les tomàquets d'aquestes d'antes que menjàvem. Bueno, un poc que vos he explicat el que és el plantar des de en casa. Entonces, d'ací Naturae podreu vindre i veure una àmplia gamma de verdureta i de productes per al vostre hortet. Gràcies. Naturae. Nuevo centro de jardinería y exteriorismo en Gandía. Estamos detrás de la Vital, junto a Transbosca. Búscanos en Google. Visita nuestra sección de plantas de interior y exterior. Decoración y muebles. Abonos fitosanitarios. Herramientas y riego. Mantenimiento de jardines y poda.
Des de l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València, impulsem l'estratègia Reacciona. La convocatòria per ajudar econòmicament als municipis valencians en la mitigació i l'adaptació al canvi climàtic amb una dotació de 16 milions d'euros. En aquesta primera fase, invertim en la certificació energètica i l'autoconsum dels edificis municipals, la redacció de plans locals de gestió de residus i de projectes de vies de ciclovianants, la millora del cicle integral de l'aigua i el programa 50-50 en les escoles públiques. És l'hora de reaccionar contra el canvi climàtic. Reacciona. Hem vingut avui a conèixer una planta medicinal de primer ordre, bastant coneguda per la població en general i sobretot per aquelles persones que caminen pel camp, bé perquè fan senderisme o fan algun tipus d'esport, o bé pastors o gent de camp, això que es dedica a transitar per la muntanya. No és una altra, aquesta planta, que el conegut com a panical, de nom científic Erigium campestre. És una planta punxoseta, si la toques d'alguna manera el fa tirar darrere perquè és bastant punxosa. És una planta que es cria en llocs secs, en vessants de muntanyes pedregoses i bastant seques, normalment allà on toca el sol. Ja dic, és una planta bastant resistent a la sequera i que trobarem fàcilment a tota la comarca, pues això, en aquests llocs, en muntanyetes pedregoses, assolellades i seques, barres de camins, de sendes, bancals abandonats, marges de propers a barrancs. Normalment, ja dic això, en terrenys on l'aigua és un factor limitant i falta. És una planta, ja dic, que és bastant coneguda com a medicinal, no té un ús intern, simplement la tradició fa que amb els canuters de la canya s'agafen les tiges, es neteja una miqueta de les fulles punxoses i són canutets que estan buits, o bé també les arrels, també hi ha tradició de fer-ho amb les arrels, les mateixes arrels també tenen forma de canut, s'agafa i es fa passar un fil, una vegada buit, es fa passar un fil i amb aquest canutet podem fer o bé un collaret, o podem fer una pulsera, o la podem enganxar als peus en un filet resistent. I diu la tradició que ajuda a aquelles persones que transiten i que caminen molt per senders, per muntanyes, excursionistes en general, senderistes, inclús ciclistes. És una planta que protegeix de les escaldadures que es poden fer a les cames o a altres parts del cos. És una miqueta un sentit esotèric, no sabem ben bé quin seria el funcionament científic d'aquest fet, però el cert és que és una planta utilitzada i la gent que ho fa servir, aquestes pulseretes o aquests collarets, donen fe de que el resultat és positiu i per això la tradició ha continuat. Per això recomanem a les persones que van a la muntanya i tenen tendència a escaldar-se que simplement busquen aquesta planta, que ja dic que és bastant comú, en les zones seques, en unes tisoretes tallen, netegen el canutet per dins, passen un filet i se l'enganxen a algun lloc, que el canut ha d'estar en contacte amb la pell, en qualsevol part del cos, però en contacte amb la pell. Per això ja dic, una planta ben útil, ben nostra i que cal fer servir. Des de l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València, impulsem l'estratègia Reacciona. La convocatòria per ajudar econòmicament als municipis valencians en la mitigació i l'adaptació al canvi climàtic amb una dotació de 16 milions d'euros. En aquesta primera fase, invertim en la certificació energètica i l'autoconsum dels edificis municipals, la redacció de plans locals de gestió de residus i de projectes de vies de ciclovianants, la millora del cicle integral de l'aigua i el programa 50-50 en les escoles públiques. És l'hora de reaccionar contra el canvi climàtic. Reacciona.
agricultor. En Agrosafort te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.